El món de la vela es vol solidaritzar amb les més de 13.000 persones que han mort a Espanya per causa del coronavirus. Per això, des d'ahir hora baixa, les banderes de tots els clubs nàutics de les Illes Balears ondegen a mig pal, una iniciativa que va promoure l'Associació de Clubs Nàutics de les Illes Balears i que es perllongarà mentre duri l'estat d'alarma que es va decretar el passat 14 de març.